tots, què tal i com esteu? Molt bé, segur que sí. Jo també, aquí Refit Rider. I avui us porto una coseta molt divertida, un unboxing nou. Feia molt temps que no portava un unboxing. I en aquest cas avui de XL Moto. M'he fet venir unes cosetes, unes xutxes noves, baratetes, però que estan molt bé. Són unes estriberes Puig, el model Aerofighter i l'adaptador per al conductor, d'acord? No m'he muntat mai, suposo que me n'en sortiré, vaig mirar el vídeo i crec que no és pas molt complicat. Doncs anem pas per pas, arrenquem intro i comencem. Vale, en teoria fan falta poques eines, només he portat uns tornavisos, que en teoria són per treure aquesta coroneta que hi ha aquí darrere, després l'intentarem tornar a posar. Primer de tot el que farem serà obrir això i mirem aviam què tal està, d'acord? Primer de tot aquí veieu les estriberes, anem a obrir-les, d'acord? Què us semblen? Són guapes? Anem a obrir una miqueta més. Obrirem també la segona caixeta, l'adaptador. I aquí tenim això, que suposo que és per inclinar. És purament estètic, ja, pel que veig, és purament estètic. Aquests cargols serveixen per unir l'estribera. Suposo que es deuen posar per aquí dins. Sí, es posen per aquí dins, correcte. I van amb una Allen, que ara mateix no em porto. Bueno, tot ho arreglarem, no patiu. Primer, suposo que hem de col·locar això aquí dins, al lloc on hi ha l'altre. Per tant, anem a provar-ho. D'acord. El primer pas serà intentar fer un tornavís pla, treure la corona aquesta que estampeja el perno, per dir-ho en castellà, que en català mateix no... De nom d'eines i de peces no en sé gaire, tot s'ha de dir. I vaig veure que ho treien, doncs, apretant una mica així i girant-ho. Sí, em sembla que ho estic aconseguint. Bé, l'hem de guardar, saltat. La tenim aquí, sembla que de moment no l'hem espatllat, està bé, una mica doblegada, però això s'arregla. I només hem de treure. Aviam si és fàcil fer-ho. Sí, ja és fora gairebé. Ho veu que gairebé ja és fora. Bueno, he anat a buscar alguna altra eina. Una clau anglesa. Aviam si amb això, doncs, la puc treure. Bé. Mira, d'aquí ja ha sortit. Va, ja ho tinc tot. A veure, recordeu guardar la molla aquesta. És important que guardeu aquesta molla. I el perno també, d'acord? Juntament amb aquesta corona. I el que anem a fer és instal·lar primer de tot això, que no sé si va així o va així. Diria que així. Diria que va així. Vaig a mirar-ho a l'altre costat. Vale, decididament això va així, vale? Sabeu què faré? Que que m'està costant molt que entri, ho lubricaré, d'acord? Això ha de ser així, perquè pugui fer el moviment aquest. I per tant això va aquí així. Molt bé. Un aplaudiment per Puig, que m'han dit que aquestes estriberes eren universals i que passaven per tot arreu. Doncs va ser que no. No entren? Molt bé.
tornem a fer que aquestes de moment. Bueno, doncs com heu pogut veure, portem missió. Puig, moltes gràcies. Va, merda. Podríeu avisar que no va bé amb la Z900, aquests pernos. Si voleu saber com continua, doncs doneu-li like i doneu-me consells de com ho puc arreglar, això, d'acord? No sé si he de canviar els pernos, si he de fer una mica el forat més gran dels adaptadors. No sé exactament què he de fer. Accepto suggerències. Moltes gràcies i ens veiem a la pròxima. Que vagi molt bé. Ciao, ciao. So where do you leave? Where do you go? Would you just stay if I came home? We could go for a drive, figure it out, calm your fears.